Escalem una nova categoria, arribem ara a la categoria juvenil i comencem amb el juvenil femení. Demanem a la senyora Quitèria Guirao, regidora de l'Ajuntament, que sigui l'encarregada d'atorgar els premis. Juvenil femení. Marta Claret Gilabert, Mariona Ortiz Vives, jugadores de bàsquet de l'Associació Esportiva Centre Catòlic. Campiones de Catalunya Júnior, sotscampiones d'Espanya Júnior amb l'equip júnior del Platges de Mataró, sotscampiones d'Europa amb la selecció espanyola sub-18. Victòria Sauleda Ferrer, atleta del Centre Atlètic Laietània, campiona d'Espanya sub-20 a l'aire lliure amb 800 metres, quarta classificada al Campionat d'Espanya sub-20 en pista coberta amb 800 metres, cinquena classificada al 8 Nacions del Mediterrani sub-20 amb la selecció espanyola en 800 metres. Roser Tarragó Ellmeric, waterpolista del Centre Natació Mataró, sisena classificada al Campionat d'Europa absolut amb la selecció estatal, sotscampiona d'Europa júnior amb la selecció estatal, sotscampiona d'Espanya i campiona de Catalunya juvenil amb el Centre Natació Mataró al tot, segona classificada a la Copa de la Reina amb el Centre Natació Mataró al tot, sent la màxima golejadora del torneig. Marta Bach Pasqual, waterpolista del Centre Natació Mataró, sotscampiona d'Europa júnior amb la selecció estatal, sotscampiona d'Espanya i campiona de Catalunya juvenil amb el Centre Natació Mataró al tot, segona classificada a la Copa de la Reina amb el Centre Natació Mataró al tot. Judit Requena Pericas, nedadora de sincronitzada del Club Natació Granollers, tercera classificada al Campionat d'Europa Júnior en duet i per equips, sotscampiona al Trofeig Mundial Fina per equips, campiona d'Espanya Júnior en figures solo, equip i equip combinat, campiona d'Espanya absoluta en solo, duet, equip i equip combinat. A veure, Lluís, dues jugadores de bàsquet, un atleta, dues waterpolistes, una nedadora. Categoria complicada. Complicada. Resultat del jurat. Doncs bé, el jurat ha decidit que en la categoria juvenil femení les cinquenes classificades siguin Marta Claret Gilabert i Mariona Ortiz Vives. La quarta classificada és Victòria Sauleda Ferrer. Tercera classificada, Marta Bach Pasqual. Recull el premi la seva tia, Toni Bach. La Marta està al preeuropeu amb la selecció espanyola absoluta. La segona classificada és Judit Requena Pericas. I està clar que la millor esportista de la categoria juvenil femení 2010 és Roser Tarragó Aymeric. Recull el premi la seva mare, Carme Aymeric. Roser està a la preeuropeu amb la selecció espanyola absoluta. Continuem amb categoria juvenil, però en aquest cas anem a conèixer els guanyadors, en aquest cas el guanyador dels nois. L'encarregat de donar el trofeu serà el senyor Francesc Melero, regidor de l'Ajuntament de Mataró. Juvenil masculí. Adrià Puig Facundo, atleta del Centre Atlètic Laietània. Tercer classificat al Campionat d'Espanya sub-20 en salt de perxa en pista.